L'orgànica que separem a Arenys de Mar es porta a la planta de digestió anaeròbica i compostatge de Granollers. Allà passa per diferents processos que permetran reciclar-la i obtenir primer energia i finalment també compost. Com millor la separem, més fàcil serà tot el camí que segueix a aquestes instal·lacions. És molt important que a casa separem correctament la fracció orgànica, perquè així obtindrem un procés molt més eficient a les plantes de tractament de residus i obtindrem un producte de millor qualitat. Amb el procés de digestió anaeròbica, a partir de la fracció orgànica se n'obté biogàs per fer energia elèctrica. A Granollers es produeix l'energia que consumeixen 6.200 persones a les seves llars. L'orgànica que hem separat es recicla per obtenir energia i compost que permetrà tornar molts nutrients al sòl. És molt important que separem molt bé a casa la fracció orgànica, perquè després tenim uns processos biològics, tenim un procés de digestió anaeròbia amb el que produïm biogàs amb la matèria orgànica, i aquest biogàs després es transforma en energia elèctrica, i també obtenim un procés de compostatge en el que obtenim compost. Però cal recordar que tot aquest procés es dona gràcies a microorganismes que necessiten un aliment de qualitat per poder funcionar correctament. El procés de compostatge comença a casa amb una bona separació per obtenir un millor compost i la màxima energia. Gràcies per fer aquest gest. A Arenys de Mar recollim porta a porta l'orgànica perquè el nostre termòmetre del reciclatge millori dia a dia. Connecteu a arenysdemar.cat i veieu el que hi guanyem tots. L'any 2020 hem d'arribar al 60%. Entre tots és possible.